Hola, sóc l'Uri d'Arba Litoral i estem aquí a la riba del riu Foix, que és un dels rius més maltractats del país, i això forma part d'un projecte que es diu el Corredor Ecològic del Foix, que és una custòdia fluvial entre la nostra associació Arba Litoral i l'Agència Catalana de l'Aigua, i estem recuperant un hàbitat que és d'interès de conservació prioritari, que és la roureda litoral, que és un bosc caducifoli termòfil, vol dir adaptat a zones càlides com la nostra. I aquí darrere tenim els companys que estan fent una plantació, tot aquest tram de riba. Farem una galeria de bosc caducifoli, estem plantant roures, i estem plantant també llentiscles, aladerns falsos, arç blanc, freixa, tota una sèrie d'espècies que formen part d'aquest bosc caducifoli, que aquí al riu Foix està en perill d'extinció. Al riu Foix actualment només queden 30 roures adults i nosaltres estem reproduint aquesta espècie perquè no s'extingeixi i perquè pugui recuperar aquest hàbitat i, a més, afavorir la connexió entre els hàbitats naturals de la muntanya i els espais naturals de la mar. I aquesta plana farà la connexió. Arba és l'associació per la recuperació dels boscos autòctons al sistema litoral català. Formem part d'una xarxa d'arbes, hi ha 80 arbes a tota la península ibèrica i nosaltres treballem al sistema litoral català. Aleshores, des de l'any 2017 vam demanar la custòdia primer d'un terreny municipal que es diu Les Bassetes, que és on hi ha l'última roureda de Cubelles, i vam començar a fer les tasques de restauració ambiental allà. Després, l'any 2023, és a dir, l'any passat, vam aconseguir la custòdia de 38 hectàrees al llarg del riu Foix, és a dir, tot el curs baix del riu Foix, que és un riu que està molt maltractat, que té tot el curs baix està sec, està deforestat, i nosaltres estem recuperant els hàbitats naturals propis d'aquest riu. Un bosc de ribera és molt important per a un riu mediterrani perquè una de les funcions que té el bosc de ribera, a més de la ja mencionada connexió entre els espais de muntanya i els espais marins a través d'aquesta plana, una altra funció que té el bosc de ribera és mitigar, reduir els efectes negatius que fa l'erosió sobre el terreny d'aquesta plana. És a dir, quan el riu s'enfada, quan el riu fa una riuada, el bosc de ribera amb les seves arrels subjecta aquest terreny i limita l'erosió. Si no fos pel bosc de ribera, doncs l'erosió i el risc d'inundacions és molt major i també el risc de danys materials, danys a vides humanes i pèrdua de terra fèrtil.